Us interessen els misteris? Voleu conèixer el món ocult que ens envolta? Sabeu com són les teràpies alternatives? Si és així, pareu atenció al programa que ara comença. Bona i màgica nit, Catalunya. Salutacions a tots els amics del misteri, els interessats pel món ocult i els amants de les teràpies alternatives. Us està parlant i us saluda Sebastià Darbó. Misteris amb Sebastià Darbó. Bona i màgica nit, amics seguidors d'aquest programa de misteri que aquests dies estem dedicant a les festivitats màgiques de Nadal entorn al solstici d'hivern que des del dia 21 de desembre fins a l'arribada dels Reis, que va el dia 6 o 7 de gener, estem celebrant un conjunt de creences, un conglomerat de rituals, de cerimònies, en fi. De fet, és tot una amalgama de civilitzacions que han anat aportant els seus coneixements a través dels segles. L'última d'aquestes festivitats és el naixement de Jesús. Aquest presumpte naixement va estar precedit d'un estel que havia portat i que va portar presumptament a uns reis mags fins al portal de Belén. Aleshores, què era aquest estel? Realment el van veure? Qui eren aquests reis mags? I què significa el naixement d'un nou déu solar a un portal que ens porta a una nova era? Per parlar d'això, avui tenim aquí a dos especialistes. Una és una astròloga, l'Esther Rosselló. Bona nit. Bona nit, astròloga i professora d'astrologia. I l'historiador i especialista en simbologia, Bartomeu Bioque. Bona nit. Bona nit. Jo no sé, però on començar? Com va sorgir aquesta lluminària en plena nit? Mira, d'entrada, com tu has dit, l'estrella de Belém, l'estrella de Nadal, suposadament és el que va guiar els Reis Mags cap al lloc on va néixer Jesús. Amb l'Evangeli de Sant Mateu també fan menció als Reis Mags dient que va veure una estrella a l'oest, però no acaben d'aclarir si allò era una estrella, un planeta o un fenomen astronòmic o astrològic. D'alguna manera el misteri continua sense acabar d'aclarir-se i han passat ja dos mil·lennis des del seu naixement. El primer astrònom que va parlar i que va considerar que podia ser una conjunció aquest estel, aquesta llum, va ser el Kepler, un alemany, el 1604, i va dir precisament que era una conjunció entre Júpiter i Saturn a la constel·lació de Peixos. El signe de Peixos representa o es relaciona amb el poble jueu. Júpiter amb la realesa i Saturn amb la deïtat més, ja ho diré demà, d'Israel. Han hagut molts estudis de molts astròlegs, hipòtesis molt curioses, on es parlava del cometa Halley, que després es va desestimar, el meteorit, pluja d'estels. Patrick Moore, un divulgador astrònom, va dir també entre les seves hipòtesis que un bòlid molt luminós, que no deixa de ser un cometa, que es visualitza uns segons, va donar la senyal als Reis Mags perquè iniciessin aquest viatge cap al lloc on va néixer el nen Jesús. I això va passar 7 anys abans del naixement de Crist. Almenys aquest... Presumptament. Sí, sí, antes, 7 anys abans. 7 anys antes. Bé, ara ja dones pas als Reis Mags. Qui eren aquests Reis Mags, Bartomeu? Ah, bueno, si no sabemos dónde era la estrella y dónde la ubicamos, los Reyes Magos... Bueno, diu cap a ponent, cap a l'oest. Sí, cap al sol que... Enfocado... Morint. Enfocado desde el punto de vista del mito y de la tradición, con mayúsculas, la estrella tiene mucho simbolismo, pero la podíamos asociar porque la estrella surge en la noche y nos guía, nos sirve como una orientación en la noche. Se dice que el alquimista
o las tres fases de la obra que podían de la obra alquímica que podían representar los tres reyes magos, que serían tres fases, la obra al negro, la obra al blanco y la obra al rojo, necesitan ser guiados como un faro. Entonces la estrella se convierte desde esa perspectiva, desde esa simbólica, en Stella Maris, la Virgen del Mar, la que nos guía durante la noche tenebrosa. De modo que esa estrella aparece y tiene que aparecer como un símbolo interior. La estrella, desde esa perspectiva hermética y esotérica, no sería nunca considerada como un elemento externo, ni los reyes magos tampoco, sino que están considerados siempre como, como todo lo que es la Navidad, como unos elementos internos, algo que ocurre en el interior de cada individuo. Al segle I, abans de Crist, els jueus estaven esperant una senyal que indiqués l'arribada del seu Messias, Messias jueu. Potser per això van creure que aquella estrella era el que esperàvem. Bueno, es que en el Antiguo Testamento hay una cita en el que habla precisamente del nacimiento, ¿no?, de una estrella que se asocia con el nacimiento de Jesús, aunque dentro de la ortodoxia judía no se reconoce la venida de Jesús como la venida del Mesías. En la tradición judía están esperando justamente el final de los tiempos para la aparición de ese Mesías. Los reyes magos, que incluso en un principio no eran magos, porque la palabra magia estaba muy mal vista por los primeros padres de la Iglesia. De fet, prové del grec. Exacto, los magoi, ¿no? De magoi. Incluso en su propio número, porque hay tradiciones en las que se decían que los reyes magos eran dos, otros que eran cuatro, otros que eran 60. Es decir, en cuanto al número, hubo un papa determinado que en un momento determinado dio por zanjada la cuestión y incorpora a los tres reyes magos que sabemos, ¿no? Melchor, Gaspar y Baltasar. Ahora, desde la perspectiva... Però un moment, a part del número, els mags eren uns estudiosos, en aquella època se'n tenia com gent de ciència, sí, del cel, i gent de, també coneixedors de les arts, de l'esoterisme, del exoterisme també, eren gent sàvia, eren sacerdots de la religió de Zoroastre. Zoroastre, el culto al fuego, precisamente, los parsis, que son adoradores del fuego. Perquè venien de Pèrsia. I su divinidad, la máxima divinidad, o una de las divinidades del fuego, era Mitra. O sea que todavía quedan parsis en el siglo XXI, muy pocos. La mayoría de ellos están en Estados Unidos. Por ejemplo, un parsi muy conocido es Zubin Mehta, que dirigía la Filarmónica de Viena. Uh-huh. Son adoradores del fuego. Pues aquellos magos eran descendientes. Pero es que cuando estamos hablando de magos, eran astrólogos, eran... Médicos, sanadores, curanderos, taumaturgos, hombres de ciencia, hombre de chamans. Lo que los griegos le llamaban la filocalia, que era la unión de todas las ciencias en un personaje. Eren el pont entre Déus, entre els déus i l'home.